Hem vingut per quedar-nos. Amai d'Àngel i Iolanda Bacardí. Us donem la benvinguda una setmana més a l'Hem vingut per quedar-nos, un programa 100% dedicat als equips femenins i a les esportistes catalanes. Avui tenim un programa força reple de títols i competicions. Parlarem de la final de la Champions d'hoquei, de la semifinal de la Champions de futbol i del títol de Lliga de futbol. Així que comencem, que tenim teca. Comencem donant la benvinguda a la nostra especialista en futbol, la Toñi Muñoz. Bona tarda, Toñi. Hola, bona tarda. Toñi, abans de dir res, escoltem la música de fons del Johan Cruyff del passat diumenge al partit contra l'Sporting de Huelva. Aquest és l'àudio en què les blaugranes aixequen el títol de campiones, i és que el passat diumenge el Barça es va proclamar campió de la Lliga després de vèncer l'Sporting de Huelva 3-0, amb gols de Laia Codina, Jana Fernández i Oshoala. I, espereu, que tenim més àudios, escoltem aquest. Aquest és de l'esperat retorn d'Alexia Putellas. Ara sí, us dono pas perquè en aquesta 27a jornada han aconseguit la quarta lliga consecutiva, la 8a lliga en la història del femení i encara queden 3 jornades. Doncs emocionant, i a més amb marge abans d'acabar la Lliga amb 3 jornades. I perquè no hem posat tots els àudios, perquè també un dels àudios a destacar és just quan el Rubiales entrega el títol... Hi va haver ovació. A l'Alexia, que aquest també el podríem posar, però clar, una xiulada aquí enmig amb tota l'alegria, no sé si queda massa bé. És el contrapunt, que també està bé veure'l. Exacte, sí. Quan vaig arribar a casa em vaig posar la segona part del partit per intentar sentir els àudios de Dazón. I no surt, No surt! Capitada el Rubiales, no surt. Segurament... Per curiositat era. Segurament els que estàvem al camp no vam escoltar-ho bé. Que no? Sí que es va escoltar, sí. Sí que es va escoltar. Va, què us va semblar, sí? No, una celebració molt guapa, no? I d'aquesta sinergia, no?, que hi ha entre el públic i les jugadores, perquè just abans d'acabar el partit i amb la celebració, el públic estava a sota cobert, però les jugadores es van mullar totes i no van marxar cap a dintre. Van fer tota la celebració sota la pluja. Que suposo que abans de començar el partit ja s'esperava poder aixecar aquesta copa. Sí, perquè de fet el propi Rubiales ja estava allà, no?, amb la copa. Confirmat que hi aniria per poder-la entregar, l'estadi estava molt ple, més de 5.000 persones, l'ambient ja respirava abans del partit. Potser el que va costar potser més és destapar la llauna en el partit, amb tota la rotació que va fer el Giralde. Sí, perquè una alineació amb 11 titulars diferents, amb moltes jugadores amb molt pocs minuts durant la Lliga, Pina de capitana, que venia també d'una lesió, d'un esguins, i clar, contra un Sporting Huelva que està per baix de la taula, amb una línia de 5 defenses molt juntes, lluitant fins a l'últim minut, com es caracteritza aquest equip històric, no?, de la primera divisió. I ja no va ser fins al minut 39, no?, d'una falta lateral que remata la Laia Codina de cap. Que un golaç. De fet, els 2 gols que van fer les defenses, per mi, golaços. Sí, el de la Jana ja a la segona part, que controla una central, troba aquest espai fora de l'àrea que la col·loca per l'esquadra, no? I si la Copa de la Lliga era esperada per aquest partit, també ho era el retorn de l'Alexia, suposo. Com la vau veure? Doncs sí, molt emocionant, perquè ja quan... La tenim en plenes condicions? Home, encara no, de moment s'estan complint els plaços. No calia arriscar, per molta publicitat mediàtica, no?, que van fer el dia del Chelsea, no calia arriscar. A casa, amb l'oportunitat de guanyar el títol, ja quan va sortir a escalfar, l'afició semblava que haguéssim ficat un gol. I després de 299 dies de lesió, des d'aquell 5 de juliol, allà a Anglaterra, doncs merescut moment, no?, i emocionant. Ella, a les declaracions que va fer, també se li veien els ullets, no?, així una mica brillants, no?
Suposo que per ella, mira, tornar quan s'acaba la Lliga, doncs està prou bé també. És una manera de sentir-se'l també el títol seu. Sí, i en aquest sentit el Jonathan Giraldez també va fer un speech, no? També què us van semblar les paraules? Anem a escoltar, aprofitem i escoltem les paraules del Jonathan Giraldez al finalitzar el partit. Bé, m'agradaria, primer de tot, reconèixer tota la feina de les jugadores i membres de l'estaf. Avui hem jugat 11 jugadores diferents el dia del Camp Nou i crec que han tingut un rendiment molt alt. Estic molt orgullós de treballar amb totes elles, amb tot l'estaf. Un fort aplaudiment, sisplau, per totes les persones. A vosaltres, afició, moltíssimes gràcies. Estem molt agraïdes per tot el suport que ens doneu cada setmana aquí al Johan, el que ens doneu també a l'Spotify Camp Nou i el que ens doneu també fora de casa. Quan viatgem, sentim el vostre suport. Un fort aplaudiment per vosaltres. Gràcies, Presi, gràcies als teus companys de tota la Junta, gràcies pel vostre suport, estem molt agraïdes de tot l'esforç que esteu fent. Un fort aplaudiment per tots. Per últim, sabeu que esteu convidats i convidades, tenim una cita pendent, molt important. Tenim moltes ganes de portar la Champions cap a casa! Doncs aquestes eren les paraules del Jonathan Giraldez celebrant la victòria de la Lliga, però ja ens està motivant per anar a Eindhoven. Com ho tenim, això d'Eindhoven? Podríem potser passar, enllacem amb la Champions, perquè... Doncs la millor manera d'enllaçar? Sí? A veure. Escoltant també a l'Alexia Putellas. Vinga, som-hi. Ara, totes les energies ja sabeu on estan. Ens veiem tots a Eindhoven. Doncs a veure, ja tenim la Lliga, com diu l'Alexia, ja tenim totes les energies posades cap a la Champions, perquè dijous passat es va jugar el partit de tornada a semifinals contra el Chelsea. El partit de dijous va quedar en empat, però el gol a favor que teníem de l'anada ens ha donat el passi a la final que se celebra a Eindhoven. Què tal el partit? Com el vau veure? Home, els últims 20 minuts amb nervis, la veritat. Oh, i tant, oh, i tant. Amb nervis. Ja sé que no és la mateixa sensació, I jo intento frenar-me perquè aquest any tinc la sensació que no anem tan apurades com vam anar l'any passat, que vam arribar a final de temporada amb moltes baixes importants, moltes jugadores més justes, i aquest any no dona la sensació. Però jo anava dient a la tornada, vale, hem empatat, hem millorat que l'any passat, però que no visquem un Wolfsburg 2.0, I a dins meu, aquells minuts finals, era en plan, sisplau que no ens torni a passar el mateix, sisplau que no ens torni a passar el mateix. Però vaja, la sensació crec que és un punt diferent. A veure, és molt diferent, Aida, ara et tranquil·litzaré. És molt diferent. Molt diferent perquè arribem en condicions totalment diferents. Els altres anys era combinar semifinals de la Copa de la Reina en final amb selecció espanyola, no sé què. Ara arribem que ja hem guanyat la Lliga, tenim gairebé un mes per preparar aquest partit, i amb una plantilla de 22 jugadores que aquest diumenge les 11 que menys juguen van demostrar que poden competir contra un rival que es jugava al descens, no? Jo crec que arribem diferent i amb l'experiència d'aquesta experiència del Wolfsburgo, l'experiència del Lyon, l'experiència del Chelsea, el partit de l'eliminatòria contra el Chelsea, ja ho vam veure al partit, que vam estar comentant que fins i tot el seu objectiu era com arribar als últims minuts del partit amb opcions a guanyar o fer pròrroga, no? I així va ser. Un moment mental, no?, després del gol de la Hansen, no?, que en aquests 2 minuts de relaxació, una falta de concentració, no?, el gol del Chelsea. És que l'alegria del gol de la Hansen ens va durar ben poc, Sí, per això, que són experiències que jo crec que van acumulant i que tant a l'estaf com les jugadores se les apunten, no?, i per això et dic que anem més preparades. Després el Chelsea també ho tenia tan clar que feia moltes interrupcions en el joc del Barça i no tingués continuïtat en el seu joc, no? Que estem a la primera part i ja anaven molt lentament a agafar la pilota per treure de banda. Perdent temps. Les faltes,
la importància d'aquesta eliminatòria, no? Tant a nivell de resultat, perquè et classifiques per a la tercera final consecutiva, no? I quarta final en 5 anys. 5 anys, sí. Això vol dir l'aposta que va fer el Barça, que està tenint premi, no? I que, a més, jo crec que és model per a la resta de clubs europeus, no? I res, després del partit també destacar l'MVP de la Aitana, no? Va pel camí o té els números de pilota d'or. La Mariona també va estar molt bé, minut 80 era dels que més pressionava. Doncs, si us sembla, ens situem a Eindhoven, on juguem la final contra el Wolfsburg. Què n'esperem? Breument, ja en parlarem en propers programes, però breument què n'esperem d'aquest partit o d'aquest equip? Doncs sí, un partit superemocionant, no? La tornada que van fer a Londres, venint del 2-2. Sí, finalment 2-3 a la tornada i a la pròrroga. I quan ja semblava que anava a penals, les alemanes van marcar el gol definitiu. Doncs està en plena lluita per la Lliga amb el Bayern de Múnich, perquè està a un punt. El Bayern de Múnich ha apostat molt ja definitivament per la secció femenina, però recordem que el Wolfsburgo és el tradicional i equip alemany que coneixem tots, no? 2 vegades campió de la Champions, la 6ª vegada que arriba a una final. Bé, com a negatiu, doncs que els alemanys estan molt a prop d'Eindhoven, aniran amb un superdesplegament, suposo. Esportivament, el joc és més directe, molta potència física, com no, d'un equip alemany. De dades tenim, recordar que a l'Eurocopa, al grup li va tocar Alemanya-Espanya. Espanya va jugar bé, amb la pilota i tot, però el partit el va guanyar Alemanya. Bé, una altra pista. De jugadores importants, doncs han recuperat definitivament a la Eva Pajor, que va tenir l'any passat, va estar lesionada de llarga duració, màxima golejadora de la Champions. L'Àlex Pop, com no, incombustible, capitana, pot jugar ja de tot, de la mitja cap endavant pot jugar de tot. La holandesa Ruth, polivalent també jugadora amb molta arribada. La joveníssima Oberdorf té un número important de jugadores a la selecció alemana. La capitana Huth. No deixa de ser una final o un partit que disfrutarem. Doncs anirem veient com va. Ens queda això, encara ens queda un mes, tenim programes per anar parlant, però la Lliga no s'ha acabat, ja ho heu dit. I per qui no s'ha acabat tampoc és per al Levante Las Planes, perquè en aquesta jornada, que és la 27a, ha tornat a perdre contra l'Atlètic Club 0-1. Ja ho dèiem, la setmana passada comentàvem que el Levante ho està tenint malament per mantenir-se, tot i que segueix en la 13a posició, perquè els equips que li van al darrere tampoc no estan fent gaires millors resultats, per tant, potser es manté precisament per això. A mi em sap molt greu perquè jo les vaig veure molt implicades, molt posades en el partit de l'altre dia. Ho trobo bastant injust, però és així el futbol. El Bilbao, amb 23 gols, està més que salvat, i el Levante amb 22 gols no aconsegueix una victòria, que és el que li donaria aquesta mica de tranquil·litat, no? Injust perquè el Bilbao fent poca cosa s'emporta 3 punts, tot i que el Levante al minut 3 la Irina ja té una ocasió que li marxa fora. 3 minuts després, la mateixa ocasió, el Bilbao fica el gol al 0-1, que al final va ser la victòria del Bilbao, no? Al minut 95, la Irina entra dintre de l'àrea i jo crec que ja que estava també molt cansada físicament i tal, li surt desviat el xut. Que igual, amb una mica més de sort o... Ara estaríem parlant d'una altra situació. Exacte. Vam poder veure un equip amb tota la iniciativa, el Levante Las Planes, i l'altre equip, doncs, esperant i aprofitant les seves ocasions. Felicitar sobretot l'entrega i la valentia per recuperar-se molt bé al Levante Las Planes. I no sé si seria el moment, no?, de que anímicament doncs tinguessin 2 o 3 dies de desconnexió, hòstia, vaig a desconnectar, me'n vaig, saps? Me'n vaig amb la parella, la família, no sé què, no fer res físic perquè t'ajudaria a recuperar-te físicament i no fer res mental, de treballar i tal, perquè t'ajudaria com a agafar distància, no?, de la tensió aquesta, enfocar molt precisament 3 o 4 cosetes tàctiques per preparar el partit, alguna estratègia i tal. És que tornen a tenir la sort aquesta que comentaves, Yolanda, que és que han perdut els equips. Han perdut o l'Alama un punt. Un empat i una pèrdua. El Betis... L'Alama un punt, però que el manté en el lloc.
El Betis ja es destaca amb 24 punts i tenim amb 20 punts Huelva, Levante i Villarreal i a l'Ama 19 i a l'Aves 18. Jo crec que segueix vigent el que vas dir la setmana passada en l'anterior, que una victòria els aniria molt bé. El que passa és que ara amb els que venen ho tenen més difícil. És que acabarà, com havien dit, que l'última jornada s'ho jugarà al camp de l'Sporting de Huelva i l'Sporting de Huelva té més experiència en aquestes situacions. I si no, com deia la Yolanda, però clar, ja no depens de tu. Veurem, ho deixem aquí. Toni, t'acomiadem, ens veiem la setmana vinent. Doncs molt bé, gràcies. I abans de passar a la resta d'esports, escoltem com va viure l'afició del Barça el títol de la Lliga. Campiones de Lliga, què tal? Com senta això? Oh, superbé, senta superbé. I a més, abans d'acabar la Lliga, que això és molt més, un plus. Sí, bueno, genial, molt contentes. I vas estar l'altre dia al Camp Nou? Sí, i tant que sí, vam, explotar allà. Va ser, he estat tots els dies del Camp Nou i aquí quasi tot. I vas a Eindhoven? Teòricament sí. Teòricament? Teòricament. Encara no tinc el vol, però sí. Però el tinc mig. I el retorn de l'Alexia? Home, esperat i genial. Heu vist com el Barça es feia campió en el Johan? He tingut la sort de poder assistir i molt contents. Què tal sent això de guanyar una Lliga abans d'hora? És algo que se senta molt bé, sí. Millor abans que després. I vau estar al Camp Nou? Sí, dijous vam estar al Camp Nou. Molt bé. Un goig de gaudir aquell moment, molt contents. Ara bé, si podem anar a Holanda a veure la final. I el retorn de l'Alexia, com l'heu viscut? Immillorable. Hem pogut assistir, perfecte. T'atreveixes a fer una previsió de com anirà Eindhoven? Jo crec que guanyaran per un gol. 3-1 a favor del Barça. 8-0. Ara sí, passem a comentar la resta d'esports. Aida, aquest cap de setmana hem de destacar el Vilassana com a equip revelació a la Champions d'hoquei patins. Sí, arribava a la seva primera final, després de derrotar l'equip anfitrió en semifinals, el Benfica, 3-2 i amb un gol a l'últim minut de Dayana Silva que els va donar la victòria. I l'equip rival per al Vilassana va ser el Telecable, després de vèncer les actuals bicampiones, el General i Palau de Plegamans, per 6-3. I a la final, jugada diumenge passat, va donar la Champions al Telecable, després de guanyar 6-1 al Vilassana. Un Telecable que va dominar el partit des del primer moment i que amb aquesta victòria suma el seu 6è títol de la competició. No deixem l'hoquei, Aida, perquè ahir mateix va començar l'última jornada de la Lliga regular amb el partit del Lleidanet Alpicat contra el líder Grip Mataró, on l'Alpicat va perdre 3-4. Sí, i tot i que al llarg d'aquesta setmana es juguen la resta de partits de la jornada, ja podem confirmar que l'equip de Lleida està en l'última plaça de la competició i en el descens. I passem al bàsquet perquè teníem el Barça CBS com a únic equip català que quedava dempeus en aquesta lliga i finalment ha caigut en les semifinals. I és que jugava el partit de tornada contra el Perfumeries Avenida. Ja van perdre en l'anada i bé, en el partit de tornada el resultat ha estat bastant demolidor. 72-57 a favor del Perfumeries Avenida, que es va imposar a un Barça CBS que ha estat l'equip revelació aquesta temporada. Realment, han fet una temporada espectacular i tot i perdre aquest últim partit, les blaugranes van acabar amb l'ovació de la seva afició. I en waterpolo dissabte es disputava la jornada 27 de la Lliga. Aida, quins van ser els resultats? Tenim Catalunya 11, Terrassa 12, el Mediterrani 5, Sant Andreu 8, Sant Feliu 8, l'Estrabul Sabadell 21, l'Atlètic Barceloneta 13, Boadilla 4 i l'Escola Saragossa 7, l'Assolim Mataró 18. I ara en waterpolo ja ens queda una jornada. Sí, i després ja començaran els play-off. I acabem amb l'handbol, perquè teníem el CAC 7 Granollers jugant els play-down. Efectivament, i les de Granollers van empatar a 22 contra el Grafometal La Rioja en el seu primer partit d'aquesta fase final. L'entrevista. Tenim amb nosaltres a la Mariona Cabeza, patinadora del Club de Patinatge Artístic de Massanet, i l'últim cap de setmana de març van participar en el Campionat d'Espanya Groups Show com a grup de show grans on van quedar en quart lloc. Bona tarda, Mariona, i felicitats per la classificació, quartes de 21 grups. Moltes gràcies. L'espectacle que vau fer amb què vau competir va ser Dolom i explicàveu la història d'un orfenat religiós on la vida de les nenes no era massa fàcil en mans de monges i capellans.
Déu-n'hi-do el tema, no?, per una disciplina així. Sí, bueno, jo crec que és algo que poques vegades es veu. També dir que la nostra entrenadora té unes idees que jo crec que a ningú se li ocorreixen. Ningú se li ocorreria presentar-se a un campionat amb un tema tan delicat. Sí, depèn. Pots arribar a ofendre la gent, depèn de com, però bueno, a vegades arriscar és el que et fa guanyar, no? I va ser el cas? Jo crec que sí, vull dir, ens vam portar tots una bona sorpresa i supercontents del resultat i del que ens espera. A mi, personalment, l'espectacle em va encantar. Penso que va ser molt espectacular. La música, les frases de les monges que anaven sortint allà i després la vostra posada en escena on realment explicàveu la història a la perfecció. Éreu 22 patinadores, s'entenia perfectament el que estava passant, inclús al principi em va fer molta gràcia allò d'obrir la porta. Com us ho feu? Explica'ns què hi ha al darrere d'aquests 5 minuts d'espectacle. Sí que és veritat, bueno, sempre es diu que en aquest esport ho jugues tot amb una carta, vull dir, tu pots estar tot un any treballant i si en aquests 5 minuts, 3 minuts, el que duri el programa la lies, adeu la temporada i adeu totes les expectatives i objectius que tinguessis. Què hi ha al darrere? Moltes hores, sacrificis, diners, molts diners, molts. Implicació, moltes coses, vull dir, moltíssimes. Quantes hores d'assaig feu? De normal, a la setmana, o sigui, hi ha com etapes. O sigui, nosaltres fem etapes, llavors a l'estiu, entre ara que s'acaba el campionat al juny fins al setembre, és pretemporada, que són 2 dies a la setmana, un dia és dimecres, 2 hores, i l'altre dia és diumenge, 4 hores. Després, a partir de setembre, comença com la temporada precompetició, la competició, que pues, són els mateixos entrenos, però molt més intensius, amb molta més intensitat, ja no és tan relaxat l'ambient, ja es nota l'ambient de precompetició, i després, quan s'acosten a competicions, incrementem hores, dies, i, bueno, per exemple, aquesta setmana, just abans de l'europeu, hem entrenat dilluns, dimecres, divendres i diumenge. I aquest espectacle, per exemple, quantes setmanes o mesos heu necessitat? Vam formar aquest grup al juny del 2022. Llavors, amb aquest espectacle, diguem-ne, des de setembre, que és quan ens dona la idea a l'entrenadora i tot, però juntes com a grup des de juny, tranquil·lament, un any, quasi. Perquè des de la idea fins que s'aplica a vosaltres en el vostre dia a dia i en el vostre entreno, quines són les etapes que hi ha? Clar, suposo que cada entrenador té els seus mètodes i les seves estratègies i això, però, per exemple, nosaltres, la nostra entrenadora, comencem pretemporada al juny, llavors és com una incògnita, ella ja sap de què farem, o sigui, ella ja té superclara la idea i li falten algunes coses, però ella ja ho sap, nosaltres no sabem res, o sigui, és com intriga aquesta, que vinga, va, a veure si ens ho diu. Ens va donant pistes d'una pista, tal pista, i quan tornem de vacances de les 2 setmanes d'estiu, ens diu tal, ens ensenya les músiques i vinga, a treballar. I si no us agrada, què? No sol passar, haig de dir que l'entrenadora, és que és el que he dit abans, té unes idees que o sigui, li poden encantar a qualsevol persona, jo crec. Llavors no solen desagradar. Si no t'agrada, acates, vull dir... Però també s'ho fa bon i bé, perquè t'agradi. Vull dir, tu cuina i tu prepara d'una manera que t'acaba agradant. Sí. De fet, pel fet de quedar quartes en aquest campionat d'Espanya, us ha permès ara anar a l'europeu que es fa a Portugal. D'aquí 2 dies, no? Ja competiu, què n'espereu? Expectatives, passar-s'ho bé. Vull dir, ho considerem un regal. Vam tenir bastantes dificultats al Campionat de Catalunya, pensàvem que ja havia acabat la nostra temporada. Diguem que la federació va decidir donar-nos una segona oportunitat. A Espanya vam demostrar el que sabíem fer, ens van tenir amb el neguit fins l'últim ball a veure si anàvem a Europa o no. I, bueno, quan ens vam entrar que anàvem a Europa... plors, llàgrimes, alegria, emoció, tot va ser un cúmul d'emocions. Llavors, què esperem? Disfrutar-ho, passar-ho bé. Què es guanya? Pues estupendo, vull dir, perfecte. No direm que no, però si no, l'experiència. Si ser internacionals... Havíeu passat per aquí abans? La meva entrenadora i algunes de les que estan dintre d'aquest grup, sí, amb show petit, anys anteriors, però per mi, per exemple, és nou. Vull dir, jo li he dit a la meva entrenadora, estic complint somnis amb tu. Vull dir, és un núvol. Recordeu, com cada vegada que tenim entrevista, que podeu veure-la sencera al nostre canal de YouTube, @xquedarnos. I fins aquí el programa d'avui, que hem fet Toñi Muñoz, Maria Anglada, Maria Pons, Aida Àngel i Yolanda Bacardit.
amb els serveis tècnics de Ràdio Mollet.